Bona tarda, senyores i senyors. Continua la programació de dimarts, 30 de novembre. Tot seguit, els convidem a veure Club Super 3 amb Berenguer, Daniel Altrapella, el Doctor Slum i un capítol de Bola de Drac Z. A 3:15, Videoshock. A continuació, a les 7, un episodi de la sèrie L'imperdible Parker Lewis. A 7:15, un nou episodi de El Salt. A 8:45, La cuina dels Rovira. I a 8:45, l'informatiu Telenotícies Vespre. Gràcies per la seva atenció. Que passin una bona tarda. La Xènia et porta a Hollywood. La Xènia et porta a Broadway, a les nits del carrer 42. La Xènia et porta l'espectacle a casa. T'hi apuntes? Amb la Xènia pots arribar fins a Las Vegas. Perquè les nits de divendres és l'hora del musical amb I ara què, Xènia? Per TV3. El Club Super 3 presenta... Ei, Dino, tens idea de com fer unes costelles de brontosaure? Doncs el Gran Sushi sí. Ja està, des d'ara ja sabeu per què el bistec és cru. Vinga! Els espaguetis massa fets. O la salsa massa picant. M'ho has endevinat. Però tot petit cuiner sempre té un enemic. Potser vol insinuar que aquell marrec poca solta té cap possibilitat de guanyar. Súpers, a partir del divendres comencem a cuinar amb el Gran Sushi. No el vull tornar a sentir fins després de dinar. A TV3. Barbie, tu ets única. Els lacets i les puntes del teu llit arreglaré. Llit, llum d'estrelles de Barbie. Quan arribi al vespre, el teu llum encendré i amb cors i estrelletes l'il·luminaré. Llit, llum d'estrelles de Barbie. Només de Mattel. Per a la meva Barbie mare.